Què tal, com estan? Benvinguts a la finestra d'Olot Televisió, a les portes d'un cap de setmana llarg, perquè entrem al pont de Tots Sants i en aquesta època és d'obligat compliment saludar en Jaume Casas. És el propietari de Funerària Besora. Des de fa 380 anys aquesta empresa s'ha dedicat doncs, a facilitar el viatge dels difunts i realment ho ha fet amb una professionalitat sempre excel·lent. En Jaume és algú que coneix molt bé com ha estat la tradició, en quina situació està el sector, i de tot això en volem parlar a partir d'ara a la finestra en aquest programa especial que dediquem precisament al Dia de Tots Sants. Què tal, Jaume, com estàs? Molt bé, moltes gràcies, per haver convidat. Gràcies per acostar-te a la finestra. Escolta, 380 anys, són molts anys. Són molts anys, però no tots els he viscut jo, O sigui, no, això t'ho garanteixo. Això ja ho suposo, perquè si no, la notícia seria una altra. Seria no? una altra. Però, Jaume, 380 anys, és tota una responsabilitat per les generacions que venen. Sí, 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 indiscutible. Les generacions que venen és el seguir, és el dia a dia, i és intentar continuar dintre d'aquest món amb la independència que estem tinguent en aquests moments, que no se sap mai fins quan es podrà aguantar i fins quan es podrà mantenir aquesta independència. Escolta, Jaume, tenia ganes de fer-te una pregunta. I va molt bé que avui siguis aquí, perquè moltes vegades parlem de la mort i parlem més de la mort en un concepte filosòfic i tal, però tu que ets un professional que treballes amb la mort dia a dia, estem parlant diferent de la mort ara? Jo diria que sí. Jo diria que, en general, ha canviat una mica la mentalitat de les persones en aquest moment. Hi ha una educació potser diferent, hi ha potser menys religiositat, i llavors això també marca una mica les tendències. No? Abans hi havia unes creences molt rigoroses, molt severes, amb uns costums i amb uns rituals també molt encasillats, i ara la gent doncs, potser és més laxa amb aquest... Sempre pensant que estem acomiadant o una persona del nostre entorn que estimem. Una persona que moltes vegades ens costa doncs, acceptar aquesta mort o realment doncs, ens sap molt de greu en aquest cas. Clar, llavors vol dir que, tot i aquesta laxitud, no deixa de que hi hagi una part de gent encara doncs, que vol tot un respecte doncs, amb aquesta tradició. A l'hora d'acomiadar un ésser estimat, l'essència continua sent la mateixa, no, encara, però? Sí, l'essència, és que... Si parlem en plata, vull dir, esclar, l'última hora anem a enterrar o incinerar una persona que ens ha deixat. Que hi ha multitud de variants amb aquesta, des del tipus de cerimònia que volem. Per exemple, abans era impensable que no hi hagués un capellà amb una cerimònia de comiat, i ara, doncs, hi ha cerimònies que són totalment laiques en aquest sentit. Abans l'única religió que hi havia o que coneixíem era la religió catòlica, i avui dia doncs, hi ha cerimònies musulmanes, hi ha cerimònies evangelistes, hi ha cerimònies hindús, vull dir que, clar, hi ha tot un ventall de diferències i tots tenen les seves particularitats i tots tenen les seves pròpies creences, les seves pròpies maneres de fer. A partir de quin moment notes el canvi, Jaume? Home, jo et diria que ja comença a fer uns anys des de potser el tipus diferent d'immigració que ha vingut a la ciutat. O sigui, abans hi havia una immigració més potser de gent que van venir d'Andalusia majoritàriament en el seu moment, i ara hi ha una diversitat cultural i multiètnica aquí a Olot i comarca, que esclar, això ha diferenciat molt aquesta pluralitat amb els enterraments. Això també us ha obligat a vosaltres a adaptar-vos molt a cada moment, no? Lògicament, doncs, des de buscar una persona que pugui, al principi doncs, en cerimònies laiques, jo havia fet moltes de cerimònies laiques com a director de cerimònies laiques, però esclar, considero que no era la meva feina, considero que no és la meva feina, perquè jo tinc que estar, si cas, al costat de les famílies i no donant aquesta cerimònia a les famílies, encara que hi ha gent que t'ho demana, però considero que no és aquest, i llavors s'ha buscat una persona totalment especialitzada doncs, en aquests menesters.
era impensable abans, jo diria, que fer un funeral sense la missa, funeral, i ara majoritàriament doncs, és la celebració de la paraula sense la missa. Era impensable abans doncs, no anar a les eglésies parroquials, on moltes vegades havien batejat i t'enterraven, i ara doncs, cada dia més hi ha molta gent que opta per la capella que tenim allà al cementiri, que és d'on un altre, potser un altre caire a la cerimònia. I bueno, clar, tot això, doncs sí, és un enrenou, un moviment, una evolució constant amb aquest tipus de cerimònies. Jaume, i una persona que es dedica al món de la funerària i que, per tant, treballa directament amb la mort, quin perfil ha de tenir? Jo sempre dic que a vegades que som confessors, psicòlegs, i hem de tenir potser doncs, molta paciència, perquè tu estàs atenguent unes persones doncs, que tenen un moment, un sentiment molt, molt profund i una angoixa i tal. I vull dir, els has de fer costat en tot. Vull dir, jo sempre he dit que és molt fàcil i realment em consta que dins del sector pot haver passat, doncs que tu facis anar a la família pel cantó que tu vulguis en aquell moment. I això jo entenc que és la professionalitat de les persones, doncs fer el correcte i no el que tu voldries, doncs, o tu diries, gasteu aquest diner... No, escolta, jo penso que som molt positius en aquest sentit. La gent de la comarca també té una visió en aquest sentit molt clara. Hi haurà gent doncs, que tindrà més mitjans econòmics i no et vull dir que faci uns esqueles a diaris d'àmbit nacional, això, perquè això té un cost important, però majoritàriament tots van parar amb un tipus de servei arquetip, un tipus de servei bàsic, un tipus de servei sense gaires excedències. Mm-hmm. De totes maneres, si haguessis d'ensenyar l'ofici a algú, sí. Què li diries? Bueno, ho he hagut de fer. Tu saps perfectament que fa fins fa 2 o 3 anys tant el meu cosí com jo érem els que estàvem tramitant tots els serveis i ara doncs, tenim 2 persones que ens substitueixen, tant a mi com el meu cosí, a part del meu fill, que és el que porta i el gerent que porta l'empresa. No? Doncs, bueno, lògicament els hem hagut de preparar també una mica amb ells, tot i que venien de, ja relacionats amb aquest tema, però, esclar, lògicament, se'ls li has d'explicar això. Vull dir que pensen que s'han de posar, en primer lloc, amb el punt de que estan tractant amb unes persones amb una... vulnerabilitat. Sí, i amb una vulnerabilitat molt específica del moment que estan visquent. Uh-huh. També hi haurà gent que, entre cometes, no et diré que tant se'ls anim fa, però que sí que s'ho faran d'una altra manera, perquè, bueno, de tot hi ha aquesta vida del Senyor, però majoritàriament doncs, és aquest el tema. I llavors doncs, orientar-los al màxim possible. Per exemple, una cosa que ha fet un tomb de 380 graus és el tema, per exemple, dels recordatoris. Els recordatoris, tu havies vist, suposo que abans, doncs, uns tipus de recordatoris escatips. Si parléssim de 100 o 150 anys enrere, t'ensenyaria doncs, recordatoris molt diferents dels que llavors estàvem acostumats, però fa molt de temps, fa poder doncs, ja 3-4 anys, que hi ha hagut un canvi molt diferent amb recordatoris totalment personalitzats, amb fotografies de la pròpia persona, amb moments d'ell, en llocs on ell anava, amb excursions, en fi, amb quadros d'artistes, vull dir, una cosa completament diferent que això ens ha fet fer doncs, també tot una funció, doncs, una pràctica d'impremta doncs, que bueno, també ara som impressors. Vull dir. Jaume, ens gastem més diners amb la mort o menys? Més que abans, et refereixes? Sí. Jo diria que, seguint una mica el que t'he comentat abans, jo diria que anem fent més o menys el mateix, el que passa que els preus han canviat. Lògicament, s'ha millorat, per exemple, amb el servei del taüt. Jo recordo que bueno,
de meva infantesa, doncs, que es fabricaven els taüts amb fustes molt i molt senzilles, perquè tampoc hi havia masses fustes, els fabricàvem nosaltres, jo recordo perfectament que i molts d'ells anaven recoberts en roba, precisament per tapar aquest tipus de fusta que hi havia. Jo, per exemple, sempre m'he recordat una primera vegada que varen venir a taüts de fora, que ens venien ja camions de taüts, i recordo que aquests venien de Galícia, concretament, doncs que el cul de les caixes eren d'això de xampany, o sigui, de caixes de xampany, que veies tu el freixeret. En sèrio? Però què creies? Clar, és que no hi havia materials, això, i llavors aprofitaven tot el que hi havia. I quan qualcú no es veia, doncs t'arribava la gent, però això estic parlant de 50 anys, eh? Vull dir, no ara. Perquè ara, a més, hi ha una normativa molt específica, doncs, amb el tipus de gruixós que han de tenir la fusta, i que ha de tenir el cul, i que ha de tenir tot això, perquè és clar. Però sí que havien provocat problemes, perquè a més esclar, no ajustava bé, vull dir que això. Clar, en aquests moments, aquest tipus de taüts sí que potser hem buscat uns, o estem utilitzant uns taüts una mica més, de més categoria, per dir-ho d'una manera, una mica més treballats, una mica més, no vull dir treballats amb línies i això, sinó una mica que estan molt més en condicions, perquè, torno a dir-te el mateix, no oblidem que és l'última cosa que li fas amb aquesta persona estimada. I no et vull dir que tinguis que anar a buscar un ataúd molt de preu, però sí un ataúd digne. Mm. Jaume, si féssim un tant per cent de la gent que opta per ser incinerada o la gent que opta per ser enterrada de la manera tradicional, quin tant per cent seria aquest? En aquest moment hi ha cap a un 35%, de 35% que fan incineració. Això també canvia molts anys. Per exemple, hi va haver l'any típic de la pandèmia, que clar, pensa que la gent no es podia acomiadar ni dels seus sers estimats, perquè ells també estaven en quarantena o perquè això. Llavors, què fèiem? Fèiem moltes més incineracions, perquè guardàvem les cendres, i al moment que tothom estava més o menys bé, i al moment que ja podies fer cerimònies, llavors tampoc es podien fer cerimònies, feies el seu acomiad amb les cendres. Això va fer un boom aquell any, lògicament, d'incineracions. Però jo veig que un cop passat tots aquests períodes, les incineracions van pujant cada any un 2, un 3%, i ens movem sobre això, sobre aquest 30-35% d'incineracions. És curiós perquè la dada sembla baixa, però en canvi, en el dia a dia, cada vegada sentim més que hi ha persones que volen ser incinerades o que són incinerades, no?, quan moren. Sí. És curiós perquè la dada és això, no? Sembla baixa, a priori. Sí, però esclar, hi ha molta gent encara. Jo sempre he dit que, passada la generació nostra, hi haurà un altre canvi important, perquè ho veus precisament doncs, en aquests moments, que hi ha molta gent jove que opta per aquesta decisió. També n'hi ha gent gran, eh? Vull dir que no... Jo recordo el primer persona incinerada que vàrem fer, com teníem un forn tot conjunt dels funeraris de la província de Girona, a Figueres, perquè les incineracions no eren gaire nombroses, va ser una persona d'aquí lot de 80 i pico d'anys. Vull dir que vàrem començar nosaltres a fer aquesta... a inaugurar el forn de Figueres. Ara que comentes el tema del forn, Jaume, s'ha dit moltes vegades que el tema dels forns crematoris contaminen. Realment és així? Bueno, aviam, si m'entens. Pensa que estem incinerant a sobre 650 graus el que és la solera del forn. És un tipus de solera, crema com, entre cometes, com una panificadora, o sigui que no hi ha flamarada, sinó que és a base d'escalfor, i que llavors la xemeneia, els fums, es cremen cap a 1.000 graus de temperatura. Clar, llavors difícilment pot quedar res de partícules contaminants. Quin problema hi podem tenir? Podem tenir un problema de que, per exemple, sembla que ara volen obligar que el cremador de la xemeneia sigui més baix. No en diguis, perquè esclar, llavors potser podem tenir aquests problemes i haurem de posar uns altres filtres, haurem de fer uns altres invents, no sé quins invents haurem de fer, perquè això cada comunitat legisla de la seva manera. Clar. Llavors, la comunitat catalana
doncs potser som dels més restrictius amb aquest d'això. Vull dir que no, ja a mi em sembla correcte, doncs, pel tema ecològic. Però vull dir, si tu ara veiessis una incineració, l'única cosa que veuries que surt de la ximeneia, com molt, és aquell vapor d'aigua que a l'estiu, com anem amb cotxe, veiem a vegades a la carretera, no? Doncs vull dir, és el que veus, que hi ha, no surten fumarades, per tant, vol dir que tot queda descomposat amb aquestes temperatures. Ara, fa pocs dies, vaig llegir que s'estan implementant, o que s'han presentat com a mínim, uns taüts reciclables. N'has sentit a parlar d'això? Suposo que sí. I una mica què en penses i com són aquests taüts reciclables? Primer, què vol dir els taüts reciclables, la paraula reciclable és una solemne bestiesa. Jo entenc que reciclable vol dir que l'has fet servir amb mi i després el podem fer servir amb un altre, no? Tu voldràs, això. Clar, no sé, si jo sóc el mort, potser no hi seré. Bueno, però la família no sé si li farà gaire gràcia. Porto amb la família, ara que tu em vens a contratar un servei, i et dic, uita, tinc aquest begut que és la 14a vegada que ha servit, va bé? No ho sé. Ja, a part d'això, és absurd, perquè llavors ens han de tornar a canviar totes les normatives, perquè aquest diu que quan feia una incineració es quema l'ataúd junt amb el difunt. Clar, clar. Però si es crema l'ataúd, no sé què reciclarem. Per exemple, diuen que són ataúds de cartró i parlen de que valen sobre uns 400 euros l'ataúd de cost. Clar, algun benefici hem de tenir nosaltres, doncs amb aquests preus no hi ha cap diferència d'un ataúd d'aquests amb un ataúd bàsic de fusta. Els ataúds ara d'aquests moments que serveixen per les incineracions són ataúds que ja porten uns vernissos especials, uns vernissos a l'aigua, que, per tant, la contaminació és mínima. Tots tenen el seu... estan regulats i porten tota la informació reglamentària de que realment són tipus de taüts ecològics. El pèlex és ecològic. Pèlex, per cremar la llar de foc. Bueno, jo em penso que gasta més energia fer el pèlex que no pas si ho féssim anar amb gasoll. Perquè la compensació de tot el material per fer el pèlex és horrorós, es veu l'energia que es gasta per fer aquesta operació. Clar, tot, o sigui, si volem ser més ecològics, potser serà enterrar-los altra vegada la gent, i llavors hi ha una descomposició que llavors allò no sé si és ecològic o no és ecològic, és natural. Vull dir, clar... Clar, tot... perquè un taüt de cartró és porós. Bueno, però que a més és un altre, és un tema, ja, jo els he vist, jo n'he tingut de taüts de cartró, que els fèiem servir fa uns anys enrere, com el preu era realment assequible, i vull dir que llavors sí que hi havia molta diferència important amb els taüts, diguem, de fusta normals i corrents, i els fèiem servir doncs, amb gent amb recursos molt baixos o mínims recursos, o gent que volia anar incinerat i que deia precisament això, no, és que jo, el mínim, vale. Aquests ataúds varen passar doncs, també a triplicar-se o quadriplicar-se en el seu moment i llavors ja no van ser rentables. Però esclar, és que a més pensa que han de tenir un gruix. Jo et comentava abans això de les caixes, no? doncs que eren les de les begudes. Clar, és que pensa que allò, si tu agafes ara una caixa i poses un pes a sobre, allò és molt probable que se't trenqui. Aquí què passa? Que haurà de tenir un gruix molt important. No pot ser. I que no deixa de ser una caixa d'embalatge. Vull dir, no és res més que això, no. Vull dir que clar, hi ha gent que no els agrada o no els agradarà si obliguen en aquest sentit. Jo, que obliguin, per exemple, a utilitzar, que això ja ho estem fent, els llençols, diguem, també, que no siguin sintètics, això ja és al mercat i no hi ha cap problema, hi ha sacs totalment biodegradables, hi ha... Tot aquest tipus d'utilització és totalment correcte i això ja ho porten aquests tipus de taüts, ja porten aquest material, el tipus de llençol que porten, la roba que porten. Ah, jo no sé, per exemple, aquí hi ha molt de costum i això, no sé si ens oblideixen, doncs ens oblidaran, hi ha moltes famílies que el dia de l'enterrament del seu home, de l'avi, del pare, és el traje que van portar doncs, el dia del seu casament, per dir una cosa, sí. o el dia que van, el traje que van casar la filla o la filla, no? Vull dir, clar, si no el deixen cremar, doncs, bueno, doncs
Vull dir, a tot plegat es complica, o tot plegat és més complicat del que pot semblar. Exactament, vull dir, jo cito, hi ha una normativa que diu no es pot fer, no es pot fer, no es pot fer, bueno, estarem al país del no. Jaume, com està el cementiri? Arreglant-se ara, en aquests moments, doncs, mira, netejant, deixant tots els jardins a punt i preparant-nos doncs, per aquests dies doncs, que estan vinguent, ja ho tenim a sobre, llavors hi ha bastanta afluència ja de gent, i s'arregla, veus? Això de l'arranjament dels cementiris, jo diria que, tant en forma floral i de més, va ser una aportació dels immigrants doncs, andalusos en aquell seu moment, doncs, que tenien més costum que nosaltres aquí d'adornar els cementiris. I realment aquests dies, si tu vas al cementiri, és un autèntic jardí de floral. Jaume Casas, propietari de Funerària i Besora, gràcies per acompanyar-nos i et deixem treballar perquè segur que tens molta feina. Bueno, sempre hi ha un moment també de descans. Gràcies, Jaume, t'esperem un altre dia. Bé, fem una pausa. A la tornada parlem de més coses aquí a la finestra. Fins ara.